Imaginem que el paradís no existeix. I que no hi ha infern sota nostre. Ni sobre els nostres caps un cel infinit. Per què demanar el cel, el que està a les nostres mans? Imaginem que tot el món viu en pau. Imaginem que no existeixen els països. Que no hi ha res pel que s'hagi de matar o morir. Estem fets de la mateixa matèria que els somnis. Imaginem que la pau regna en el món. L'amor no mira amb els ulls, mira amb l'ànima. Podeu dir que sóc un somiador. I de ben segur que no sóc l'únic. Si tu un dia fas com jo. Tot el món viurà unit i en pau. Es poden fer moltes coses amb l'odi. Però moltes més es poden fer amb l'amor. Imaginem. L'amor consola com la llum del sol després de la pluja. Imaginem. L'amor és més feliç en la ignorància que en el saber. Imaginem. Pots dubtar del foc de les estrelles. Pots dubtar que el sol pugui moure's. Imaginem. Pots dubtar que la veritat sigui mentida. Però no dubtis mai del teu amor quan et digui que t'estimo. Imaginem. Escena d'acció. Guarrasses d'arrels mil·lenàries renoven cada dia vells ois amb passió i taquen de sang víctimes innocents. A les entranyes d'aquelles rancúnies varen néixer com les roses dos amants. Però ni tan sols patint encara més mals s'enterraren els conflictes heretats. Aquesta nina es distingeix de totes les altres com els grups de la Blanca Coloma. Els ulls m'han traït tantes vegades, doncs fins ara no he sabut veure mai tanta bellesa. Perdona. Perdona si amb la meva indigna mà he profanat la teva dolça pell. Que t'he trucat l'anar abans. I si em permets fer penitència, com si fos un simple peregrí, que aquesta sigui lliurant-la amb un bes. Que ara estic sincer. Aquest simple peregrí sembla força creient, però es desvia del seu senderi. Les seves besades han de servir tan sols als sants. És que les mares i els pares no són dignes de ser besats també pels peregrins? Potser quan acabin les seves pregàries. Ah, sí? Canvio, canvio, doncs diria. I aleshores, mans i llavis seran lliures per tastar la mel de la meva demanda. Demana una nova penitència. No renego la primera. I em penedeixo amb una segona.
Veses amb molta castedat. Home, no voldria atacar amb el meu pecat els teus nens. La mà ja està atacada. El pecat ja està comès. Què més dona, mà o llavis? Els teus llavis em purificaran. Els meus llavis porten la taca del teu pecat. Pecat als meus llavis? Torna-me'l, doncs. Ara l'ataca no sap de quin costat que... No, no, un atac se'n tratarà un altre. Quieta! Ets... ets musulmana. Ets jueu. No, no, sóc romeu. Aquest és el meu nom. Vés-te'n d'aquí! No, no, com he de fugir si sóc deutor de la vida de la meva enemiga? No, el meu cor no batega si no és al teu costat. Les meves cames es neguen a mones d'aquí. Romeu, vés-te'n, t'ho prego! No vaig seure! Julieta, què fas? Julieta? Però què fos? Romeu! Qui és aquest Romeu? És un soldat israelià, ja! Ja no és ningú. Tira. Sí. La teva mare et busca. El meu primer amor és també el meu primer enemic. T'he trobat massa aviat i et conec massa tard. Que juganés el destí que em fa estimar, a l'únic que he d'odiar. Les fletxes de Cupido m'han ferit tan fort que ni tan sols les seves ales són aptes per assecar-me. El pes de l'amor, però, es torna a plovre quan penso en ella. Romeu! Aquí tenim el desaparegut, Romeu! Per què no t'hem desaparegut? Que de sobte vas deixar d'existir! Si sabés el que he viscut. Ha estat un somni. Un somni? Jo també n'he tingut un. Ah, sí? Sí. El meu no ha estat un somni d'amor. I el teu? Tant se va. Però els somnis són mentides. Els que somien adormits creuen que són certs els seus somnis. I jo, en canvi, que despert n'he vist un. Encara no crec que sigui cert. Vaja. Ja veus que t'ha visitat la reina Mà. La reina Mà? Qui és la? Sí, Romeu, la reina Mà. És ella, la que ens ajuda a parir totes aquestes fantasies. És petita, com una pedra d'àgata al pit d'un regidor. Arriba envoltada d'una cort, d'éssers molt diminuts. Però és així com es pica els nassos dels homes que estan adormits. La carrossa que la porta és una closca de nou buida. Esquirol o Briós, o per un vell buc, perquè els dos, l'esquirol i el buc, són de vell endurí, els vostès de les pares. Els radis de les rodes. Els radis de les rodes estan fets de llargues potes d'aranya, el cobricel d'ales de llagosta verda, les brides són fils de teranyina, el fuet és un os de grill i de llams, de lluna humida els armessos són, però el cotxer, Romeu. El cotxer és un petit, ridícul mosquit, vestit amb una caçada de pis. I és així, fent d'aquesta fila, que la reina Mà galopa nit rere nit. Sobre els cervells dels enamorats, aleshores ells somien amb l'amor. Sobre els genolls dels cortesans, que somien amb respectuoses reverències, o sobre dits i advocats, que somien amb respectuosos honoraris. Sobre llavis de dona, els quals la irada sovint omple de nàfores perquè el seu alè està contaminat per dolços perfums, però tot i així ella somia en petons amb Romeu. Però de vegades la reina Mà
passeja sobre el coll d'un soldat i aleshores li fa somiar que talla caps enemics. Bombes, metralla, nens coberts de sang, mans, peus i caps separats del seu cos, enemics desapareguts. I aleshores li crida que el creia. I ell, el soldat, es desperta i paralitzada de por. Resa una oració o dues perquè aquell somni no es faci realitat, però els somnis tornen una i una altra vegada, Romeo, tornen. Fins que ja no resa ni es desperta ni demana perdó. Aquesta és la reina mà, la que dona i pren, la que et fa creure que estàs dormint quan estàs despert, i que estàs despert quan en realitat estàs mort. Ella és... Mer, prou! Estàs bevent massa, eh? No pares de dir més anar. És veritat. Només parlava de somnis i de malsons. Tots creats pel mateix modable, invisible i subtil fum del no-res. Tan variable com aquest aire que es prega el rostre. Ara agradable i fresc. Fascuós i planet. Anem. Aire que no rea tot sense distingir homes de bèstia. Va, mira. Temo que el meu somni sigui un presagi. Un senyal. Pròsper, mercader Pais, desitja desposar-te.
Però pel món allà? Però quin pretendent? És un home molt ric. I tan vell que feina tindrà a trobar-se les coses. És un home molt respectat, però sí, un bon creient, eh? I honrat. Els teus pares han resolt el teu casori, però d'aquí ben poc ara són amb ell per fixar les dates. I m'han fet l'encàrrec de dir-t'ho perquè... Vaja, perquè et preparis. Això no volia... Ho faràs una filla obedient, eh? I els teus ulls, una vegada esposada, sols seran per mirar el teu marit. I passaràs nits joioses, que et faran passar dies afortunats. Ai, plora! La bona aventura, sens dubte. Va. És el mateix sol. Surt, sol estimat. I mata la mesa a la lluna, que està malalt de pena al veure que tu, que ets la seva serva, brilles més que ella. Romeu. Parla. Som la carica del nom. No, cap a fer les mans. Romeu. Dos dels estels més vells del firmament han hagut d'anar-se'n i han deixat de vigília els seus ulls perquè brillin en lloc seu fins que torni. Romeu. Per què ets jueu? Renega de la teva raça, de la teva religió, o si no jura amb amor etern, i seré jo qui renegui de tot. No puc deixar d'escoltar-la. Com pots ser tu el meu enemic? Tu ets tu, siguis el que siguis. Què vol dir jueu? No és una mà, ni un peu. Ni tan sols un braç, ni la cara, ni cap part del cos. Oh, si en comptes de dir-los jueus, els diguéssim... Flor. Clavell. El nom conservaria la mateixa fragància. Oh, Romeu, canvia't de món i emporta't amb tu. Aprenem la paraula. Digue'm on i tornaré a néixer. Ja no seré més jueu. Qui ets tu que t'amagues dins la foscor de la nit? No sé qui sóc. Tot el que sóc, tot el que represento és el que més odio en aquest món perquè és el que fa patir. Si fos un paper escrit, em faria vicins. Ets Romeu, el jueu? No, sóc tan sol jo. Si tot el de més et disgusta. Encara no he escoltat ni 100 paraules i el meu cor ja esclata. És perillós que estiguis aquí. Si el meu cosí t'hi va de descobreix, serà la teva mort. No, les ales de l'amor són les que m'han guiat fins a aquest indret. A la passió res li és barat. Ni el teu cosí t'hi val ni cap altre ésser damunt la terra podrà aturar aquest foc. Sí, de ben segur que si et veu el manat, parlant bé, considerarà un sacrilegi. És perillós. Si són més perillosos els teus ulls que acabin posats darrere meu. Julieta, si em mires amb aquests ulls, seré invencible contra tot. No voldria que et passés res de mal. M'amaga amb el tell de la vesprada. Però si no em vols, és millor que em trobin. M'estimo més que m'escapsi la vida pel seu odi que haver de viure-la sense la teva estimació. La mateixa nit que ens bressola amaga la vergonya que neix a les meves galtes pel que m'has sentit dir. Però no puc evitar transgredir les regles. Romeu. Tu sents el mateix que jo. Ja sé que em diràs que sí, i jo et creuré confiada. Et podria demanar que m'ho juressis i tu ho faries, però per quin déu? Pel teu o pel meu? Uf, i què importa? De les paules dels amants se'n riuen tots els déus. Romeu, confessa el teu amor amb sinceritat i si em consideres massa agosarada, em faré la capriciosa, la inabastable, perquè passes esforços per conquerir-me. Però només perquè no em trobis massa accessible, no pas per cap altra raó. La veritat, Romeu, és que sento alguna cosa que em llença dir el teu nom a tothora. A recordar els teus llavis
I no em jutgis amb la lleugeresa d'un infant per haver obert el meu cor al refugi dels estels. Juro per aquesta lluna que il·lumina els teus ulls. No! Que jo... No juris per la lluna. És inconstant. Doncs cada mesada canvia la llum, de color i de volum. No voldria que el teu amor fos tan variable. Doncs per què vols que juri? Per res! O sigui, només per tu. Que ets el Déu que jo venia i et cremé. Doncs per més profund que se m'agradi dins del meu cor, jo, Julieta, et promet. Senyor meu. Encara que ets l'alegria que m'esperona. No m'agrada l'acord d'aquesta nit. És massa brusc, imprudent, sobtat com el llampec que esclata i s'amaga abans de ser advertit. Ara, ara vés-te'n, amor meu. Bona nit. El repòs d'aquest moment a ple estiu farà més intens el nostre retrobar. Que el descans acompanyi el teu cos igual que acompanyarà el meu anel. Sí, sí, i em deixaràs així, tan insatisfet. I quina satisfacció esperes de mi aquesta nit? No ho sé, doncs. La de prometre'ns amor etern. El meu te l'he donat sense que me'l demanessis, Julieta! Ja vaig! Ja vaig, vida! Oh, màgica nit. Temo... Temo que tot això no sigui més que un somni. Unes darreres paraules i ens haurem de donar una bona nit. Si estàs tan segur del teu amor i ets honrat, la teva fi serà el casori i no la deshonra. Si és així, fes-m'ho saber demà. Jo t'enviaré un missatger a cal senyor Llorenç i tu diràs on i com serà la cerimònia. I posaré a les teves mans la meva vida i et seguiré per valls i muntanyes, unint la meva sort a la teva. Julieta! Però si la teva intenció és una altra, t'ho prego, deixa'm viure amb el meu sofriment. No, així m'ensorri a les tenebres. Mil vegades bona nit. Mil vegades mala sort. Ja trobo a faltar la teva llum, Julieta. L'amor, l'amor corre cap a l'amor com l'estudiant fuig dels llibres. Com el nen que abandona els seus jocs. Així em retiro jo. Cor pres i desistit. A quina hora t'envia el missatger? A les 9 del matí. Encara falten 20 anys. Dir-te bona nit a tota hora és tan llarg que et diria bona nit fins que en el bar ens vingués a visitar. És igual que els homes. Li campen dues personalitats, virtut i passió. Reis de la guerra particular de cadascun. De fet, només cal preu bé les brides... perquè cap d'elles no es desboqui. Llorenç! Llorenç! Què fa aquí tant d'hora? Despertar-se sense necessitat d'una hora tan matinera
Només indica que el teu cap a pensaments estan tan trasbalsats que t'obliguen a deixar el llit amb una ansietat fora del normal. No sé si m'equivoco, però sospito que el nostre estimat Romeu aquesta nit ha patit d'insomni. O potser n'hi ha olorat els llençols, encara. Com una sarta de llorens. Hem pogut dormir tota la nit. Sí, que n'has estat fent. He estat ferit. Sí, però no cerqueu a mi cap cicatriu ni cap resta de sang, eh? És ferida d'amor. Que encara és més profunda. He estat tocat. I jo també he colpit, eh? El remei pel nostre desgavell només vos el tenim. Sí, però no cerco les vostres dones de bon mitjà, sinó més aviat els consells d'aquell que un dia va ser ministre del Senyor. No, i creieu que no hi havia una espurna d'odi dins el meu cos, i que tot el que dic és autèntic. Llorenç, l'amic ara és amic ben volgut. Noi, o tu t'expliques com un llibre tancat, o aquestes herbes ja m'estan enterbolint tant el pensament que només sento paraules inconexes i ambigües on hi hauria de prevaldre la raó i el silenci. Escolteu-me, la dona que ha ferit el meu cor amb el ganivet de la tendresa fins enfonsat del tot en el fons de la meva ànima és una palestina. Enemiga i filla d'enemics. No, però aquesta nit ens hem donat la sang i ens hem promès amor etern. On abans hi havia rotura i ara només hi ha estimació. Han tingut adreces que han voltat el nostre esperit llorens. Llorens, són lliures d'estimar-nos. Lluny de qualsevol guerra i d'odi racials. Jo no sóc més d'un país enfrontat, sinó que només sóc esclau de la seva mirada. No, i ella mira no com un invasor, sinó com un home enamorat i disposat a dedicar la seva existència, la seva voluntat. Mireu, jo no sé com ho hem de fer, però el nostre desig és el d'unir-nos en matrimoni. Per Sant Francesc. Si l'actitud no la vol aterrar els meus sentits, no tan sols sense amor per una filla de l'Islam, no, sinó que a més penses casar-te amb algú que és tan contrari a tu com tu ets. I que ho diem jutjava lleugera, bon amic. Vos sou neutral, eh? Ningú com vos pot entendre que els sentiments ens dicten. No, va, ens ajudareu. Fareu el que us demano. Declames la paraula amor, sense haver res a escriure-la encara. Juvenés el destí. Si fos possible, i si fos veritat, com ajudaria aquesta unió a fer entendre el disparat diari que viuen les vostres dues races enfrontades? Aquest és l'axioma declarat. Que la pau és possible si es deixa guiar per la follia de l'amor. Les nou, entendem, Julien, està vint. Sí, on va, de pressa. I corre que el van superar. Els ulls em juguen males passades. És un baler negre, jo crec que va entrar. Us conjova de vell nom, Romeu. Sóc jo, el jove amb aquell nom. A falta d'un de pitjor. Doncs, si sou vos, desitjo parlar-vos confidencialment. No. Llorenç és parla. Les meves orelles són les seves orelles. Parleu sense cap mena de temor. Molt bé. Senyors, heu de saber que estic tan trasbalsada que em tremola tot el cos. La meva nena, la nineta dels meus ulls, m'envia com a missatgera. Ens prou missatge amb el guàrdia. Ja que de primer cal que us faci saber quin és el meu parer. L'amor enterbolita els seus sentits. I ella, que encara és una criatura, ha caigut en aquest dolç parany. Si vos no esteu molt callat per aquesta mateixa tarea, mira, us prego que no feu joc brut. Em tallo una seva personeta. Si no us envolta l'ànim de l'amor, penseu en el mal que podríeu fer amb la vostra fal·làcia. No estem en el millor dels mons per jocs de nen valentós. Penseu en el mal que podríeu fer amb la vostra tèrbola acció. Res més lluny del meu esperit. Jo et prometo que el noi ja m'ha obert el seu cor abans d'aquesta hora. Si és així, la vostra proposta és de cavaller. Digueria la ninfa que ha seduït els sentits del jove Romeu. Que vingui aquesta tarda aquesta humil possessió. Jo mateix els uniré. Sense religió, sense
litúrgia, sense cap pantonima que emmascari allò que sols és arbitri de dos cors joves, innocents i amb ganes d'estimar-se i viure junts. Té! Bona vida, pels teus serveis. La felicitat de la meva nena no val tots els diners del món. Que l'ans protegeixi i faci possible aquesta inconsciència de joventut, que també podria servir per emmirallar-se la resta dels humans. La nineta ha estat venuda a un ric comerciant de mal nom Paris, vell i mal gervat. Ella s'estimaria més ser engolida per un gripau abans que donar la seva honra a un altre que no sigui el tal Romeu, perquè ella és la més. Aquesta tarda acabarà amb els seus temors i començarà la meva feina. Així sigui. Aquesta tarda. Així sia, i que els déus de tots vosaltres es mantinguin favorables. Mira, veig que em paga falta! Digues, no em paga! No me'n diguen, digue'm les mugues sense demorar. Si són dolentes, canta-les a l'aigua. I si són bones, no trenquis la seva música amb pauses inútils. Oh, ja estic oi d'ossada, no em surt ni l'alè. Em fa mal tota l'ossada. Pots dir que no tens alè? Si el tens per posar excuses, va dir que em són bones o mal. És bufó, aquest noiet Romeu, eh? I educat. Té fortes cames i fràgil mímica. Se me'n veu jutjar l'escollet perquè t'ha dit que t'has de fer. Ai, espera't! Els sàlons que estigui per aquesta unió contractura que preparem. I amb què més votes que estigui, Llorenç? Mira, si m'ho després d'aquesta tarda, ja haurà molt la pena viure. Llorenç, si de mi vols ull, i li dic que és meva i jo soc seu, ja no podré estar més millors, no? T'espera aquesta tarda, a l'antiga parròquia, on el bon metge Llorenç tracta els malalts indigents. Ell us beneirà i forjarà aquesta unió que vosaltres dos tant desitgeu. Us donarà la benedicció i... jo aquesta tarda pagaré la teva absència als teus pares perquè pugueu consumar la vida. T'estimo, vella, qui paga la vida! Deixa de preparar-te! Romeu, Romeu, vés en compte amb el que fas. Pensa, fins la més dolça de les mels pot empallegar el pelagàs i a la mesures. Modera la teva passió, l'amor serà etern. Devora la incondícia i tan ràpid com ha arribat, se'n mirà. Tant de bo no m'hagi de penedir d'aquesta milladura. Però que mai has de tocar pel dit de la volença ni el foc per la ceguera. Les de l'est per saber que un altre ho sent. I fins i tot sent una sana veja. L'ha escollit la meva nina perquè senti tot l'amor del que jo mai vaig poder gaudir. Ell sap prou bé com ho esperar. Tu, soldat, ets de la colla d'un tal Romeu. Colla, que em prens per un músic. Si és així, el so del meu violí farà ballar de gràcia. Jo us he fet una pregunteta, eh? On puc trobar Romeu? Romeu, em sona aquesta tonada. Què vols d'aquest cançoner? Justícia! Va ofendre part de la meva estirpe. Quan llegisca la duresa amb les seves graves i tires. Ets tan fixo que si n'hi haguessin dos com tu es mataria l'una a l'altra. Cerques brega, minyó. Tot està al teu cap. Romeu és un cavaller. Segur que va oferir la seva mà a la teva dama per creuar un vessal de fang. Si no, què dius? L'estupidesa de la vostra ceguera no us deixa veure més enllà de l'odi de la perversió. Vés, no m'escalfis més la testa. Cateu-ho en pau. Aquest és el meu home. Doneu-me satisfacció per rentar-li no flagés d'ahir. Tu ets Tibal, oi? Sí. Disculpa si he fet alguna acció que pugui molestar-te. Avui, per res del món, et voldria disgustar. Sóc un covard i un mesquí. Te les veus amb infants que no poden defensar-se. No sóc un covard ni un mesquí. Però és millor acomiadar-se ara. Tu no em coneixes. I no pots entendre per què avui els teus sentits no són més que una dolça peça que va caure la nostra. No! Com ho fa intentant fer ara? Res més lluny de la meva intenció que vol vendre! Fer-ho! Fer-ho seria com ofendre'm a mi mateix. I de moment no puc dir-te res més.
El paper se'n va. Ei, en nom del teu barat, ja solis mentre puguis. Segellem la nostra amistat amb una forta encaixada, eh? Thank you.
pels carrers de Gaza. Jueus i palestins no troben la pau, sols la mort. El soldat Romeu ha mort el bon creient Tibal. Una desgràcia, Julieta! Una terrible desgràcia, que si no la teva benaurança, el teu cosí Tibal és mort. Mort abans del teu esport, Romeu.
Ja vols escapolir-te? Encara no és de dia. Ha estat el rossinyol i no era Calàndia qui t'ha ferit l'oïda. No. No, ha estat la Calàndia, sens dubte. No veus aquesta lluita de ferida que m'endona se va perfilar a l'horitzó? He d'anar-me'n i viure, o quedar-me i fondre'm amb la terra. Aquesta claror no és la llum de la brada, és el foc que et servirà de torxa per arribar al teu destí. Vine, queda't encara uns minuts. Doncs que es faci la teva voluntat. Si no és la Calàndria, no és la Calàndria la que ens anuncia la matinada. Ni és l'aurora aquesta llum que esclata a l'infinit. Que vingui el so etern. Si això és el que Julieta vol. Sí. Sí, amor. Ja matineja. Corre. Corre, Roig. Diuen que és la Calàndria amb el seu cant. Coneix races i pobles. I és justament ella qui ens separa. Vinga. Vinga, no t'entretinguis. Que la Clara ja escampa pels camins. Julieta! Dida! Els teus pares et busquen, ja surt el dia. Doncs que el dia surti i la meva vida s'escapi. No em dic per tu i a tu. Ens tornarem a veure. No ho dubtis. I aleshores recordarem les nostres lliçons mentre gaudim de molt gran d'alegries immenses. Destí. També et diu el fortuna, però volàtil, saps que un millor té un nom? Julieta! Julieta, els teus pares et busquen! Per esmorteir la pena de la mort del teu cosí, han accelerat el teu casori en París. I quin dia serà la cerimònia? Demà mateix. No, he de fer que la boda es posposi. M'he de genollar els plorar i suplicar-ho aconseguiries. El teu pare està ben resolt. Ja estan disposant-ho tot. Julieta, esposa't en París. I mentre passa el temps i Romeu s'hagués fugit, el vell i decrèpit usurell ja haurà finit els seus dies. Intenta ser feliç mentre dura aquesta angoixa. Al costat d'un home que pocs maldetats et donarà. És vell. I ja t'ha estat 6 hores abans. I aquest és el consol, Julieta. Vull veure, bon doctor, els seus consells tal vegada siguin millor que els teus. Julieta, sé molt bé del teu pare. Vos que sou bo i comprensiu, doneu-me un guariment o jo mateix el trobaré llevant-me la vida. Morir realment és la solució per tot. Però tal vegada expirar sense fer-ho, fora millor solució encara. I com pot succeir això que dieu? Haig de posar-me en París? Demaneu-me que sí, que em llencin a l'albereda més alta, que camini entre rèptils verinosos. Enterreu-me en vida, si cal. Qualsevol cosa serà millor que ser infidel al meu Romeu. És perillosa la meva pensada. És més perillós deixar-me anar sense solució. Ves a casa els pares i digues que et lliuraràs a París. Després, prens l'essència d'herbes destil·lades d'aquest flascó. Un cop hagi navegat 2 hores pels teus òrgans, el pols et deixarà de batre. Tindràs un son fred i lleuger. Un efecte esmorteït recorrerà la teva sàvia i entraràs en un estat de traspàs simulat. Efecte, durarà només 1 hora. Just el necessari per fer creure a tothom que has expirat. Jo soltaré Romeu i faré que ho retrobeu a la cripta, on et deixaran reposar abans del crematori. Doneu-me aquest ungüent que tranquil·litzarà el meu son. Julieta, no tens por que el destí et faci una nova mala passada. Aneu a cercar el meu estimat i deixeu a les meves mans aquest líquid miraculós.
que jo faré tot com m'heu comptat. Mercès, bon Llorenç. Vosaltres, em cal assistència. Cerqueu Romeu pels camins que porten Tel Aviv. Digueu-li que s'orienta a l'espera de crit dels seus avantpassats. Digueu-li sobretot que no refill de les aparences, que és viva, que està Llorenç. En les seves herbes ha obrat el prodigi de disfressar la vida en mort. Permès l'espantosa tragèdia.
Un últim petó amb vida, amor. Que eternitat i sacseix aquesta carn tan abatuda. Ombrívola ens tornarà a portar una nova albada. No el veiem. El rostre de l'astre sol està trist, confós. No entén per què els seus raigs no il·luminen un món sense límits de reixes, religions, fronteres, polítiques, països, mares. Per ell, pel sol, tots som un. Som iguals. Som el mateix. Imaginem que el paradís no existeix. I que no hi ha infern sota nostre. Sobre els nostres caps un cel infinit. Imaginem que tot el món viu en pau. Imaginem que no existeixen els països. I que no hi ha res pel que s'hagi de matar o morir. Imaginem que la pau regna en el món. Imaginem. Imaginem. Imaginem.